Del llibre Amor total de la Laia Noguera i Clofent llegirem Pecat original. Que difícil sobreviure, malalta, cansada, emprenyada, deprimida, arrossegant-me com un cuc. Perquè tinc reus defectes de natura que no tenen solució. Una mena de pecat original. Comparada amb allò que hauria de ser, sóc un desastre absolut. Demano perdó, no sé a qui, potser a mi mateixa. De vegades m'adono que tant és si ets valent o malcarat, o maldestre o ignorant, o preciós o president del país o de l'escala. Que entre viure i sobreviure hi ha una línia molt fina que és ser tu tal com ets o condemnar-te absurdament. Que fàcil que sembla i que difícil que em resulta. I com que ara tu i jo, de Miquel Martí Pol, i com que ara tant tu com jo, estimada, sabem de cert que només amb paraules no podem moure les muntanyes, valdrà més que ensagem de repintar el menjador i la cuina i de jugar altre cop enamorats, com 20 anys endarrere. Te'n recordes? Llavors, cada capvespre, maduràvem els fruits i ens omplíem les mans de sorra nova i a cada gest mudàvem pell i ungles. Vam ser feliços, ve tu aquí. Feliços un xic d'esma, potser, com bestioles. I ara, ja ho veus, no sabem ni què dir-nos i qualsevol pedreta ens entrebanca. Ni tu ni jo no som com aleshores. Però et proposo que intentem de fer-nos un ritme nou, com si encara tinguéssim la pell tibada i aquell desig de tot que ens encenia el rostre. Qui sap si el temps aquietat i tebi, que ens ha mudat la sang en aigua dolça, no serva encara un gust de sal novella per tu i per mi, si tornem a estimar-nos.